Ah, no, és a dir, aquesta remodelació de govern serveix perquè, diuen, expliquin millor el que és inexplicable. Volen explicar millor que en sortint de la crisi baratint l'acomiadament. I volen explicar millor que resulta que les relacions Catalunya i Espanya estan com estan. I estan com estan perquè el govern el que fa és regatejar cadascuna de les transferències, i això sí, amb un acord polític ho acorda tot amb el PND. No, jo crec que, mirin, el que li hem de demanar al govern no és només que s'expliqui millor, sinó que facis bones polítiques i no males polítiques. I això el que ajudarà que es compleixi l'Estatut és una actitud de Catalunya exigent, una actitud de Catalunya que no signifiqui fugides endavant, però signifiqui una actitud ferma i enèrgica davant de Madrid. Això és el que ajuda. Perquè el que està clar és que el que no va ajudar és aquest gran vot de confiança que vam fer els catalans cap al senyor Zapatero, perquè ha continuat amb la mateixa lògica. Això és el que ajudarà.